Bona tarda a tothom. Sí, ara em sentiu mal. Bona tarda a tothom. Vull agrair a l'organització, a tots els organitzadors que ens hagin convidat. Aquesta és la primera sessió i l'última a la qual venim. Però penso que és molt important perquè veig molta gent. No vull dir que les altres no ho fossin, però segur que hem estat ben representats per les, per les persones que han parlat abans. Jo el que intentaré explicar és què fa l'equip d'assolament tècnic penal quan se li demana que intervingui amb un menor en el procediment penal. Eh, intentaré no ser massa profund en les explicacions de la valoració de la credibilitat, sinó fer unes pinçallades i, sobretot, es fer hincapeu a, a aquells aspectes que crec que hem d'estar tots eh, pendents de, de fer per protegir al màxim possible els menors. Després intentaré ser breu perquè les preguntes siguin eh, les que ens donin les explicacions que vosaltres que hi ha oportunes. Aquí aquí. Aquí, aquí. Bueno. Eh, molt breument, l'equip de Sosteniment Tècnic Penal neix com a SAUS el 1987, vull dir que ja portem uns quants anys donant tons pels jutjats. No? Però és a partir del 1991-1992 que s'incorporen psicòlegs transferits pel Ministeri de Justícia que comencem a abordar problemàtiques que abans només fèiem els treballadors socials i que comencem a rebre demandes de valoracions de menors abusats, de menors maltractats, de si veiem que tenen seqüeles, si veiem que estan afectats, fins que comencen a a demanar-nos també que parlem de la credibilitat dels seus testimonis, si els podem creure, si no podem creure. És al moment, bueno, doncs que si els nens els creiem sempre, si no, si si fabulen sempre, si estan dient mentides, si Hi ha moltes coses. Arran d'aquestes demandes no, que, que, que venien per l'especial vulnerabilitat d'aquests menors, que l'edat, el delicte, l'afectació o la relació amb el presumpte autor, vam començar a plantejar-nos que, bueno, com que havíem de parlar de tot això, ens havia, li havíem de preguntar als nens què els hi havia passat, cosa que ja havíem fet anteriorment en multiplicitat de de, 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 moments, no? amb el jutjat, amb la mare, amb el pare, amb els metges a l'escola, i vam començar a proposar, o vam proposar als, als, jutges, que eren els que nosaltres teníem més a prop, de què li semblava si fèiem aquesta, assabentar-nos del que havia passat, fer-lo fer de forma plegats. No? I va ser el 99 que van fer la primera exploració judicial, que coincideix amb el temps en el que deia aquest matí la senyora Larios, de l'interès que només tenia, no és que no només lo tinguessin nosaltres com a edat penal, sinó tots els interventors que hi havia de sanitaris, policials, eh, de protecció del menor, en fer un primer protocol que ja va, ser, va sorgir l'any 99. I vam fer aquesta primera exploració judicial eh, amb un casset a un jutjat de Santa Coloma. I el jutge es va dir, bueno, vosaltres esteu presents i al final del tema vosaltres pregunteu el que vulgueu. Jo em recordo perfectament perquè vaig anar amb el José Antonio Hernández, que és un psicòleg que ara està a Madrid, i va ser la primera vegada que el van fer. L'any 2000-2001 van dissenyar un, un programa específic per portar a terme la declaració de menors amb suport a l'expressió judicial perquè enteníem que tenia prou entitat com per fer valoracions, com per fer metodologia, com per fer anàlisis i estudis propis d'aquesta pràctica i no com un element més de l'estudi de, de la credibilitat, sinó que per si mateix ja tenia una entitat suficient com per ser tractat amb serietat. I va ser que vam fer aquest programa d'expressió judicial que té aquests tres objectius fonamentals potenciar la qualitat de l'expressió judicial de testimonis especialment vulnerables, no hem d'oblidar que el que fem és explorar el nen en el context judicial, no l'explorem ni en el context terapèutic, ni en el context clínic, ni el context... és una autèntica exploració judicial d'un nen per recabar informació que anirà directament a la causa judicial i a, la, a, a obtenir proves per continuar amb el delicte. Segon, obtenir aquesta declaració en un marc professional de contenció emocional i en un context adequat a les característiques personals de la víctima o testimoni, que és el que s'ha estat explicant durant aquest matí, eh, tota l'estona. I, per últim, i no menys important, promoure l'enregistrament de l'exploració judicial perquè s'utilitzi en el judicial, que és el que s'està també anomenant com a probable constituïdor de del judicial, i que parlarem també breument a continuació. Què fem? Nosaltres rebem la demanda d'un jutge dient, escolta, no hi ha únicament d'exploració judicial, sinó de valoració de la credibilitat del testimoni, de la valoració d'un menor que ha patit un abús o un maltractament, perquè l'actuació és molt similar en dos casos, i el primer que fem és rebre l'ofici, veure la documentació, veure què ha passat, què vol, quina informació hi ha dintre, i a partir d'aquí parlar amb el jutge novament i acordar la, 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 la intervenció que hem de fer. El que, deia, el que deies tu fa una estoneta d'aquestes famoses cartes i tal és que quan nosaltres ens demanen que parlem de la credibilitat d'un testimoni però el menor no ha declarat en el jutjat, el que fem al jutge és demanar-li que declari amb nosaltres i així aquesta part ja estaria feta perquè si no estaríem fent una declaració amb nosaltres per la credibilitat d'aquest testimoni que ens diu a nosaltres i el jutge després voldria la necessitat o no de tornar a fer declarar aquest nen. El que intentem és que això no passi, sinó que ho fem tots alhora i, a més a més, marquem una única declaració amb la qual treballar tots a partir d'aquell moment. Aquesta seria la revisió de la demanda, la, la sol·licitud d'actuacions, d'aquestes actuacions, de revisar si haurien de fer l'exploració judicial o no. I, per últim, la valoració d'atenció urgent. Si aquesta actuació ha de ser immediata, la podem plantejar en un termini aproximat d'entre 15 dies i un mes, o a vegades la podem posposar. No és la primera vegada que ens demanen que fem l'anàlisi de la credibilitat d'un testimoni d'uns fets que van passar fa dos anys. És urgent fer-lo, però tampoc no té sentit fer-ho la setmana que ve, perquè ja han passat dos anys i el mal ja està fet. Llavors, intentem eh, poder escollir una, mínimament la, les prioritats en funció de les possibilitats de l'equip, que som un equip reduït i que tenim força demanda. Eh, de, la, de la informació que ens arriba del jutjat, el que fem és revisar esta, aquesta informació eh, que ens aporta el jutjat i que normalment conté les declaracions de l'atestat de la policia, les declaracions que s'han fet en el jutjat, a vegades del menor, intentem que no sigui, però sí de la mare, del pare, del mestre d'escola, de, de la infermera o del, mestre, o del metge que ha rebut aquesta declaració inicial i si existeixen o no existeixen informes previs a, a aquesta denúncia. Si existeixen, si existeixen informes previs, intentem coordinar amb, amb l'entitat que ha fet aquests informes per recabar informació també i poder actuar adequadament. I també consultem les nostres bases de dades per saber si l'hem atès anteriorment o si ha estat atès en alguna de les, eh, de les unitats de la, de la direcció general, eh, com podria ser el SATAF o podria haver estat que, que el pare, eh, si està acusat, pues, doncs hagués passat també per alguna, eh, algun tema de mesures penals alternatives o hagués tingut alguna sentència posterior. Valorem també aquells indicadors que pensem que són crítics i que ens ajudaran a decidir com intervenim, que seria l'edat, el tipus de delicte, estàvem parlant, com deia el doctor Pujol, no és el mateix una agressió sexual greu i aguda amb una penetració que uns tocaments per sobre de la roba i, per tant, s'ha de fer igual però no s'han de tractar de la mateixa manera, saber si el nen ha estat multiexplorat, perquè això també determinarà què és el que podem fer i què és el que podem esperar d'aquell expressió judicial, no som, intentem fer-ho bé, però no som tampoc omnipotents. I si aquest nen ha declarat 15 vegades, poc podem esperar, no de que de decidir, no, no en el sentit de que nosaltres sapiguem si li ha passat o no li ha passat alguna cosa, segurament si li haurà passat, sinó que amb la declaració que emetrà nosaltres podrem dir si existeix credibilitat o no credibilitat d'aquestes manifestacions, perquè hi haurà eh, diferents elements que faran molt difícil aquesta valoració de credibilitat. Per últim, si existeix, si existeix alguna discapacitat psíquica, que també indicaria una actuació especialitzada en aquest sentit. També intentem actuar o atendre les famílies o institucions i donar protecció al menor. I això com ho fem? Primer, aquí s'ha estat explicant que és important que no es vegin, que no s'ajuntin, que és protegir-lo de l'imputat. Això també ho garantim amb, amb les actuacions de, de l'equip, Eh, primer, quan acordem amb el jutjat el dia d'exploració judicial, acordem també l'horari de decepció de les persones que participaran. Com hem dit abans, eh, nosaltres, sempre que parlem amb el jutge i ens deixa opinar, doncs li recomanem que estigui present, òbviament, jutge fiscal i secretari, l'advocat de la defensa, però també l'imputat, per no tenir després problemes amb la preconstitució de prova i les garanties previsuals posteriors i que si no sigui un element que, que faci malbé la prova o que pugui servir per, per declarar la nulitat de les actuacions. Llavors, sempre ho recomanem. Això significa que aquesta persona haurà de venir a les nostres dependències de la mateixa manera que el nen. Què fem? Si Citem sempre mitja hora abans a l'imputat i al seu advocat i mitja hora després, el més proper possible a l'exploració del menor, al menor i a la seva família, amb la qual cosa ens assegurem dintre de les nostres possibilitats, que no es trobin a la porta, només hi ha una porta, això no ho podem evitar, però sí que tenim aquest control d'espais, eh, per saber quan entra un, quan entra l'altre, tenim sales d'espera separades i tenim també circuits diferenciats a l'hora de circular per dintre de les nostres instal·lacions, en la qual cosa poden estar passant tots dos per les instal·lacions sense si que es puguin arribar a trobar. Eh, també i d'acord amb la, amb el jutjat i amb i amb la gerència de suport de la gerència de la, de la Ciutat de, de la Justícia de Barcelona acordem en ocasions mesures extraordinàries de protecció i seguretat en casos de pornografia infantil o en casos de múltiples imputats en els quals es requereix una seguretat extra perquè poden haver família o pot haver pot ser una organització i el que vols evitar és també que hi hagi una un apropament de persones estranyes al nen, doncs es poden fer inclús circuits diferents per sota de l'entrada de dels accessos a la, la ciutat de la justícia o inclús amb la policia pel soterrani perquè no es pugui trobar amb ningú, que no es trobi tampoc amb, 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 amb premsa o amb televisions, càmeres, que a vegades per la difusió dels casos que tenim d'algunes vegades mediàtics, doncs també tenim gent allí. La idea és evitar al màxim que el nen es pugui veure perjudicat per aquests fets. Eh, també en relació a atendre les famílies i a protegir el menor, creiem que s'ha de potenciar l'ús de videoconferències. Aquest matí les magistrades deien que s'havia d'adoptar una sala amb mirall unidireccional a cada partit judicial. Això és molt car i tampoc no garanteix que es facin ús. Eh? perquè tenir l'espai però no fer no utilitzar-lo tampoc no serveix de res. I si es fes d'aquesta manera, obligaria també a que els tècnics anessin a cada una dels partits judicials amb la consegüent eh, despesa de temps dels tècnics. Som vuit treball... psicòlegs i cinc treballadors socials per tota la província de Barcelona, amb la qual cosa també hem de, hem de tenir molt clar que tenim un, uns, temps limitats. Nosaltres hem en aquest cas, per l'ús de la videoconferència, en la qual el nen s'apropa a les nostres dependències, ja sigui i és un hàndicap per ell, perquè pot ser que, que vingui d'Igualada o d'Arenys de Mar o de Manresa, però guanyem en que primer protegim amb el tema de la confrontació visual amb l'encausat perquè segur que no el veu, i segon, eh, podem donar celeritat a aquesta resposta perquè si, no, si hem d'anar a la seu judicial que ens ho demana podríem trigar en, fins que tinguéssim possibilitat horària per fer-ho. D'aquesta manera, al ser a les nostres instal·lacions, ho podem fer ràpidament. Eh, en quant a, a l'atenció a les famílies, sempre en un primer moment parlem amb ells, els expliquem què farem, per què estan allà, què significa aquest tipus d'actuació, més enllà del que hagi pogut explicar el jutge o l'advocat de l'acusació particular, si és que la tenen. Però els fem una explicació de tot el que, de tot el que succeirà a continuació. No? També s'ha parlat aquest matí dels espais amigables. Òbviament, estem en un jutjat. Nosaltres estem dintre dels espais judicials, però també és cert que nosaltres utilitzem uns espais que no són els pròpiament judicials i que, malgrat que tenen unes connotacions eh, una mica grandiloquents per l'edifici, per la seguretat, per el tipus d'accés, també són més adaptats a les seves circumstàncies que no altres de contingut estrictament judicial. Aquí veieu la sala d'espera que tenim per als nens, que tenen espais parents, però també tenen per per, perdó, comptes per adolescents, joguines joguines, pintures, que puguin fer, sobretot el tema d'espera, el més, el més, el que sigui el menys dur per ells. No? I el, aquí baix, aquí veieu que hi ha una de les sales d'exploració, aquí és on seu el nen amb els psicòlegs, veieu el mirall unidireccional a darrere, i darrere d'aquest mirall unidireccional és on està tota la comissió judicial, que seria des d'aquí. Això és el que es veu allà, no es veu bé perquè hi ha molta llum, si estigués a les fosques es veuria completament. Eh, una altra de les qüestions tornaré cap aquí. Una altra de les qüestions importants, a l'hora de fer-lo d'aquesta manera és que estem utilitzant també espais i software, jo diria software, però són instal·lacions i usos que són judicials. És a dir, el jutge i el secretari confien també en que aquesta, aquest ús de les seves instal·lacions i de les seves eh, eines els donen confiança que això mantindrà unes garanties, una seguretat, no hi ha, que no es trencarà la cadena de custòdia i que el poden fer servir, si queda ben enregistrat, pel, pel tema del judici posteriorment. Tornem enrere. Eh, el que garantim també és una actuació professional, de la que s'ha dit aquest matí, una, una actuació experta. Mm, els psicòlegs que fan l'exploració són psicòlegs experts en la matèria. Si bé és cert que no hi ha cap, eh, o quan van comentar, quan van començar a entrar els, els psicòlegs de l'equip, no hi havia experteses en tema d'abús sexual, sí que l'experiència i la formació per, posterior els ha anat fent, jo entenc, experts en la matèria s'ha rebut, eh, rebut formació de Maria Luisa Alonso Quecuti, de la Universitat de la Laguna, s'ha rebut formació de Clàudia Bom de, sobre CBCA i les actualitzacions que sobre aquest tema, s'ha rebut formació en tema d'entrevista cognitiva de Lilian Milnitsky-Stein, que és una, una psicòloga brasilera que, que té molta formació i dona classes per tot el món. Hem rebut formació també de la, formació, de la Fundació Carmen Pedro Valcárcel sobre in, in discapacitats intel·lectuals i la idea és continuar formant-se per, per poder fer aquest tipus d'intervenció el més adientment possible. No? En quant a l'entrevista pròpiament dita, eh, abans, de, abans de començar aquesta entrevista, bueno, Podríem parlar de quines són les tècniques, eines, si fem servir un tipus d'entrevista a un altre, però en general totes totes venen a dir el mateix, que és que són, hi ha tres fases d'entrevista, la fase de ràpord, la fase de regla lliure i la fase de tancament, i jo en el context judicial afegiria una altra, que com que no estava dintre d'això, que és la, la, la número tres per nosaltres i si el comitè seria la quatre, que són les preguntes que tenen els jutges i, i advocats en el moment de, de l'exploració. Aquest report inicial el que pretén és conèixer quina són la situació del menor prèvia a l'entrevista, a l'exploració judicial, les seves capacitats de memòria, les seves capacitats de comunicació, el seu estat emocional, les característiques fonamentals per poder abordar aquesta exploració amb, amb certes garanties. També, quan s'ha fet aquesta entrevista prèvia amb els pares per explicar-los què fan, s'aborda també com ha hagut aquesta descoberta de l'abús la, de la, de sexual quines qüestions s'han modificat en el comportament del menor des que han aparegut fins al moment actual i tot això ens ajudarà a ponderar la, el tipus d'intervenció que es farà amb el nen. Sempre, després d'aquest ràpord inicial en el qual establim eh, les capacitats del menor, hi ha un altre que ha de posar diguem, les normes perquè el menor ens expliqui el que ha de fer. I les normes són bàsicament tres, que ens ha d'explicar coses que li hagin passat amb ells, que ens ha de dir el eh, que hagi vist i no el que hagi sentit, o el que, que hagi sentit que han dit altres, i que si en algun moment nosaltres ens equivoquem quan parlem amb ells, es pot dir que ens equivoquem, que no pateixi, que nosaltres no hi érem allà quan van passar les coses que van passar, i per tant, com que no les coneixem, ens podem equivocar. I és molt lícit que ens digui que no, que no, que ens equivoquem i que, i que canviem i que, que ens corregeixi. No? Aquestes serien, de fet, les tres, les tres normes bàsiques per, per, per l'exploració. Partim de doncs, la lliure, eh? fixem, aquí dependrà de què és el que sap que el nen ha vingut a fer, això és molt variat, I hi ha nens que venen dient, no, no, sí, vengo porque mi madre dice que aquí, desde aquí ya no verá a mi padre, con lo que cuente, ¿no? tenim aquest nen, o d'altres que venen dient, no, m'han dicho que voy a venir a jugar con unos señores, i d'altres que diuen, no, no, vengo a explicar lo que me pasó porque me... se lo dije a mi mamá y me ha dicho que lo venga a explicar aquí, llavors aquest és el més fàcil, doncs bueno, estem aquí per sentir-te, ja pots començar, no? molt important, una actitud d'escolta. No, no podem interrompre el nen, no li podem corregir, no li podem variar. El més important és que el nen senti que li escoltem. Per això sempre estem, estem dos a les entrevistes. Un que prendrà notes majoritàriament i que estarà aguitant de les, tot el que va manifestant el menor i l'altre que estarà mantenint l'entrevista d'una forma més activa. A més a més, aquest segon tècnic que està recollint més les notes serà el que surti a recollir les preguntes durant la fase de, aquesta tercera fase diguem, de recollida de preguntes i així almenys no quedarà sol i podrem mantenir una, podem continuar l'entrevista amb qüestions neutres o que li puguin fer al nen no perdre aquest interès fins que vingui l'altre i podem continuar. I per últim, després d'aquestes preguntes, el comiat, que retornarem al nen, eh, el gratificarem per aquest esforç que ha fet perquè ho puguin entendre, per, per poder-lo entendre, li diem que, que li agraïm molt que hagi vingut, podem fer algun lloc, podem fer algun dibuix, podem fer alguna actuació també que el retorni a un estat emocional molt més neutre i per últim li expliquem que si hem preguntat nosaltres tantes coses i si ell té alguna pregunta a fer-nos també a nosaltres i li retornem també a un protagonisme que moltes vegades no té aquest nen. Aquest nen que té dret a ser escoltat, el que fem nosaltres és intentar escoltar-lo amb unes determinades connotacions i característiques, però l'intentem escoltar. Amb el tema de les preguntes del jutge, perdó, amb el tema del relat lliure, mai no avançarem una, una pregunta o unes dades que ell no hagi avançat prèviament. És a dir, si el nen no ha explicat que es va quedar soles amb el presumpte autor, nosaltres no li avançarem. Sempre serà allò que ell vagi explicant. Una altra cosa és que anem centrant el tema cap a on teòricament està, està el conflicte, Bé, el conflicte del fet delictiu, i una altra cosa és que el nen no vulgui parlar i no parli. Llavors no podem fer res. Podem intentar d'alguna manera explicar-li la conveniència de que parli, però si no vol parlar, des de lloc, no el forçarem a parlar. I amb el tema de les preguntes del jutge, de fet són totes les preguntes que les parts vulguin fer, però sempre que el jutge estigui d'acord en que es facin. I a l'acte de l'exploració, que fa el secretari, es recullen les preguntes que es fan, però també aquelles que no es fan i el motiu de per què no es fan, eh? que també és igual important, igualment important. Com que les preguntes també es fan davant del psicòleg, el psicòleg també pot aportar aquesta visió més de contingut psicològic a, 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 envers de l'oportunitat o no d'aquella pregunta. Moltes vegades els advocats, tornen a preguntar coses que ja han estat explicades amb anterioritat amb l'esperança que hi hagi una contradicció, que no se'n recordi, i els, normalment els psicòlegs diuen, el escolti, això ja ho ha explicat d'aquesta manera, ha dit això, bueno, doncs pues entonces le, que vingui a veure si recuerda, no, és que amb, la, amb les característiques d'aquest nen, l'edat que té no pot recordar el que vostè vol preguntar, si li vol preguntar una altra cosa, i ell està d'acord, sí, però això no li podem preguntar d'aquesta manera. I això faríem totes les vegades que fos necessari, fins que eh, diguem que les parts de contradicció, i d'immediació, perquè són immediatament, es produeixen totes una rada de l'altra, no hi ha espais, doncs es pogués produir. Eh, vaig bé? Temps? Uh, per tot, aquestes entrevistes, a més, s'han eh, de, de recollir, s'han d'aplicar tècniques que ens permetin fer posteriorment l'anàlisi de la credibilitat del testimoni. És a dir, han de, ser, han de permetre tècniques, doncs, ja sigui de la CBCA, o ja sigui del, C, del GA5, o, o sigui d'altres tècniques, o l'SUVA, que ens puguin permetre parlar d'aquesta credibilitat. Per fer tot això, els professionals que estan fent aquest tipus d'intervenció han de tenir coneixements processals i penals. Han de saber què s'espera d'aquesta exploració, quins són els elements importants dintre d'aquesta exploració judicial des del punt de vista penal per recollir aquestes proves i també han de saber explicar als pares què és totes aquestes qüestions processals de les que parlàvem abans, no? de la, la preconstrucció de prova, de les garanties de l'encausat i dels de drets de, inclús de la víctima, s'han de poder explicar i per això les hem de conèixer. Per últim, voldríem fer esment de que si es queda ben enregistrada i hi ha una única exploració judicial, aquesta és la que s'hauria d'utilitzar per a qualsevol prova pericial posterior que es vulgués realitzar. És a dir, si un pèrit, ja sigui de la defensa o de l'acusació, volgués fer un anàlisi de credibilitat del testimoni, ens hauríem de remetre a aquesta, a aquesta eh, aquest testimoniatge i no fer-li que fes un altre diferent al que ja s'ha fet amb, que ja fet amb anterioritat. No? Això ens garanteix que no hauran més eh, multiplicitat d'exploracions judicials com havia, passat, com havia parlat anteriorment. Per fer l'informe de pericial sí que requeriran intervencions posteriors amb el nen i amb la família. És a dir, no podem fer un informe únicament amb la declaració del nen. És impossible que amb una única declaració puguem tenir un coneixement suficient de les característiques psicosocials dels nens com per poder dir que això que està comptant doncs, té característiques de relat viscut o no de relat viscut. Hauran de conèixer tant la seva realitat, la seva relació amb els adults, la, reba, la seva relació amb altres nens, coneixement sobre sexualitat, i tot això ho farem amb entrevistes posteriors per les quals no abordarem el tema del relat sinó que abordarem altres aspectes que tenen a veure amb qüestions més de contingut clínic psicològic. Com us deia abans, el fet de, de fer-ho allà amb el jutge dona l'oportunitat de coordinar-te amb el jutge a l'hora de fer aquest tipus d'exploració. Ja sigui en presència perquè el tenim a la sala contigua o ja sigui, ja sigui en videoconferència perquè abans de l'exploració fem això, acordem el contingut de l'exploració, quins serien els aspectes que hauríem de tractar, quines són les proves, entre cometes, que hauríem de buscar, quines són les preguntes que hauríem d'aparèixer, Eh, no com s'han de fer, sinó quines són les dades que han d'aparèixer al llarg de l'entrevista, que en principi serà lliure, i eh, m'haurien l'abast de la declaració. És a, fins a on hem d'arribar. També mantindríem aquestes garanties progressals de contradicció i mediació. Jo entenc que oralitat i també eh, publicitat, perquè ja és tothom que ha d'estar en, en el procés penal, està ja, ja participant de la, de la declaració del, nenor, del menor. I també, i no més important, una, veca, una vegada acabada la declaració del nen i tenim ja feta aquesta declaració, podem preguntar-nos si és necessari més intervenció. Perquè a vegades els jutges volen que fem informes posteriors, però o no hi ha un relat capaç d'aportar res a la causa, llavors ha de decidir el jutge si amb aquesta prova ha de continuar o si té altres proves que li permetin continuar, eh, perquè un informe pericial no aportarà res. Podrem saber com és aquest nen, o en tot cas si, si té una afectació emocional que pogués, o si té unes seqüeles que poguessin ser compatibles amb aquest fet, però ja dic compatibles, no directament eh, derivades del, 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 del presumpte fet delictiu. Si apareixen seqüeles que ja es veu clarament que sí que ho són, encara que no hi hagi un rat molt clàssic que ho podrien fer. Llavors, això es fa després d'aquesta declaració, es pacta amb el jutge, bueno, es pacta amb el jutge, s'acorda amb el jutge a l'abast d'actuacions posteriors, perquè no sempre es bo fer un informe pericial, per la causa ni per al nen. Pensant sobretot en el nen, si no és necessari no ho faríem, o no recomanaríem ho recomanaríem fer-ho. I per últim, a l'acabar tot el procés, es fan entrevistes de devolució amb els pares o tutors. Això què vol dir? Que se li fa una, una recomanacions en quant al tracte amb el menor, en quant a la possibilitat d'accedir a altres recursos especialitzats per poder fer tractament posterior, i se li informa de quin serà el procés que tindrà a partir d'aquest moment ja sigui si hem de fer una exploració, si hem de fer exploracions psicològiques complementàries, parlaríem ja de les dates possibles per poder-les fer, o si no, nosaltres no faríem res més, li explicarem també, també eh, si, si hem de fer o per què no faríem aquesta, més, més intervencions. En quant al judici oral, eh, eh, s'ha parlat, parlat moltes coses també aquest matí del judici oral, nosaltres sistemàticament als nostres informes recomanem que es faci servir la declaració enregistrada per l'acte del judicial, sistemàticament. No surt ni un informe que no es recomani, si és que, ha, si és que es fa informe, hi ha hagut expressió judicial. I es fa encapeu en el desenvolupament del menor, en el que significaria per ell de victimitat secundària i en la necessitat de no remenar totes aquestes qüestions eh, de cara a un futur. Llavors, sempre ho recomanem. Una altra qüestió és que ens facin cas o no. D'aquesta manera solventem aquesta possible manca d'informació prèvia perquè aquesta perquè aquesta exploració s'ha de fer novament el judici oral. Eh, recomanem el vídeo. En quant a la preparació del testimoni, l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte, també de la Subdirecció General, prepara els menors també per acudir al, al judici oral, els explica qui haurà, si és que han d'anar, com es farà, quina és la funció de cadascú i... Eh, i d'aquesta manera eh, reduir al màxim l'impacte que pugui tenir en el moment de judici. Eh... Si s'ha de fer per videoconferència, recomanem també que es faci per professionals eh? la, aquesta videoconferència. I ara era molt ràpid. Bueno, aquest és el l'augment de demandes que hem tingut al llarg dels anys, del, del 2000, que vam fer la primera com a programa, fins al 2013, que hem tingut 682 demandes i hem acabat 566 en tota Catalunya. Això seria la diferència que hi ha entre la part blava són delictes contra la llibertat sexual i la part més eh, grana és el que fa en relació amb els tractaments i lesions. Veieu que ha augmentat al doble des de l'any 2011 al 2013 el tema de maltractaments i lesions. Va a la línia també del que parlàvem aquest matí. Cada vegada més, qüestions civils s'estan colant per la via penal i els jutges també ens estan demanant que intervinguem en aquest tipus de situacions. I en quant a recomanacions, són les mateixes que ha fet tothom, perquè penso que són les que han de ser prendre la declaració de l'infant el més aviat possible, valorar inclús fer el dia del de moment de la guàrdia. Nosaltres, si un jutge ens demana que ho fem immediatament i no tinc de tots els psicòlegs en, el, en un judici a l'audiència, segurament ho podrem fer, o ho podrem programar com a molt tard per dos o tres dies posteriorment. Per últim, també, fer-ho amb suport de personal expert, com podríem ser nosaltres, però també podrien ser altres persones, enregistrar-ho a la declaració amb garanties processals, és molt important que hi hagi aquest tipus de garanties, comptar amb espais adequats, protegir el menor, informar els pares i tutors i preparar la víctima amb un llenguatge adequat a les seves edat i capacitats, ser pacients, és important no pretendre agafar una exploració judicial d'un menor un quart d'hora, perquè serà impossible, com a mínim ens esperem estar una hora, com a mínim, eh? i això els jutges també ho han de saber, també per quan han de visualitzar l'enregistrament el, el, el dia del judici aplicar eines i tècniques d'entrevistes específiques per a aquests grups d'edat i per a aquest tipus d'intervencions, eh, vigilar la sortida quan acaba l'exploració, perquè no acaba la protecció del menor fins que no surten separats dels espais judicials, a vegades, bueno, ja n'acaba, ara que van tots juntos fora i es tornen a trobar fora, no? Acordar amb el jutjat actuacions posteriors, no sempre és bo psicològicament fer un informe, potenciar l'ús del registrament, introduir modificacions legislatives, establir un sistema de coordinació eficaç entre Mossos d'Esquadra, sistema sanitari i sistema judicial perquè la informació flueixi i que sigui reduir aquest tipus de declaracions. I, per últim, eh, podríem també tenir com a opció redactar un díptic informatiu per al pares inclús pels propis nens, perquè ho poguessin entendre i ho poguessin a la línia del que s'ha vist aquest matí. I, en principi, ja hem acabat l'exposició i estic a la disposició de les vostres preguntes.